Doncs estem al port de l'Ampolla, en este cas, mos esteu comentant que aquí l'obra de l'escullera no és tan elevada com estàvem comentant a la Cala, a la Milla de Mar, però ens heu dit que ens diríeu quins són els motius pels quals aquí l'obra és diferent. Sí, que l'obra és diferent, primera cosa, perquè està dintre mateix del delta, el port de l'Ampolla, i detrás del moll hi ha menys fondària. A la ve menys fondària, els tràngols també són menys grans, i per tant, els colls de mar no passen amb la força que passava al port de la Metja de Mar. Dit això, aquí també cal dir que aquí hem ficat més de 60.000 tonelades de pedra d'escullera. I això el que fem és que també tota la intensitat del tràngol lo matem abans que arribi al que seria el mur. I com pots veure, només hem fet un recreixement de no arriba de punta a punta de moll, no arriba ni al metro, perquè també vam tenir en compte la idiosincràsia del port de l'Ampolla i també el tema de la visibilitat. I això ho hem tingut molt en compte. Hem intentat combinar perfectament que sigui un port segur, però també que encaixi perfectament amb el que era fins ara el port de l'Ampolla, que és un port al qual la gent, com va passejant, pot ser tota la visual del delta. Jo crec que això ho hem aconseguit perfectament i podem dir que el port de l'Ampolla és un port que ja l'han preparat de cara al canvi climàtic, és un port que quan tornarà a vindre un temporal com el Glòria no ens afectarà com va afectar una altra vegada, perquè vull recordar-ho, el port de l'Ampolla, una inversió de 3,7 milions d'euros, més de 60.000 tonelades de pedra d'escullera, hem fet un petit recreixement també del que seria l'Espatller, l'estem fent un port segur, un port que li feia falta aquesta inversió. Però el més important, i és que si el temporal Glòria hagués durat un o dos dies més, jo vull recordar a vegades converses amb pescadors, i sota amb l'amic Molina, el patró major, que vam estar a punt de tindre embarcacions que s'havien pogut afonar. Vam tenir perill real i per tant els pescadors van ser els primers que amb un cabildo van agrair molt la feina que estem fent des de ports perquè són els primers conscients que molta temporal Glòria, si tornés a passar tal com estava el port de l'Ampolla, podríem perdre totes les embarques d'aquí a Ampolleres. I per tant, aquesta obra el que fa és una obra que sobretot fa que el port de l'Ampolla sigui un port preparat de cara a qualsevol inclemència meteorològica o a ser la Glòria.